L'actual legislatura el que està dient tothom, i és l'anàlisi jo crec compartit, és que s'interrompeix i és anòmala en el sentit que es reedita un pacte que suma suports en les eleccions del 2015 i que aquell pacte hi ha una força política com el PDeCAT que incompleix. I per tant, trenca aquell pacte, trenca la confiança d'una força política del Partit dels Socialistes de Catalunya sense cap motiu que estigués justificat amb aquell acord que vam signar el juny del 2015. Allò trenca una dinàmica de transformació de Molins de Rei que estàvem portant des del 2011 i allò fa que després entrin dues forces polítiques, Esquerra Republicana i la CUP, amb el PDeCAT, que es veu que el que fan és paralitzar un projecte de transformació, que el que fa sobretot és veure que són dues forces polítiques que bàsicament són incoherents amb el que deien a l'oposició i el que després han fet al govern. El Un que estan govern, explicant aquests aquests dies. dies, és que, evidentment, ens vam trobar una situació el 2011 que no era la millor per afrontar les polítiques de l'habitatge. I les polítiques de l'habitatge requereixen temps i constància en l'aplicació d'aquestes polítiques. I el que diem ara és que 8 anys més tard estem molt més ben preparats per afrontar aquest problema de l'habitatge que no pas fa 8 anys. Per què? Doncs molt senzill. Primer, perquè hem fet reformes urbanístiques i hem iniciat processos d'urbanització que ens doten de sòl públic, com el nou barri de les Guardioles, barri en el que la majoria de forces polítiques fa 4 anys s'oposaven i que ara ens permeten tenir moltes, fins a la, moltes places públiques, molts solars públics per fer habitatge públic. I nosaltres plantegem que sigui de venda i de lloguer. Però és que tenim altres parcel·les que hem guanyat, com la plaça de la Llibertat. El solar on ara mateix actualment és un aparcament de la plaça de Llibertat, ara ja està qualificat d'habitatge, de sòl residencial per habitatge públic. I per tant aquí també plantegem fer habitatge públic. I plantegem fer-ho també en el solar del costat de la biblioteca, aquí a la parcel·la del Molí, que també és habitatge públic. No, hi ha moltes feines i molts reptes importantíssims que tenim al davant. Evidentment, resoldre la situació de l'actual plantilla de funcionaris de l'Ajuntament de Molins de Rei és una d'elles, però tampoc ens hem d'oblidar del repte que hem d'assolir també, com per exemple la nova residència de la gent gran, o assolir millores en la mobilitat de Molins de Rei, per tant el pacte i assolir que determinades administracions facin els projectes i executin els seus projectes per Molins de Rei, o que avancem amb les polítiques socials que necessita l'Ajuntament de Molins de Rei, o que avancem, com he dit, en temes com l'habitatge, que depèn de nosaltres. És que en el debat dels models, com en aquest debat que ja va començar a ser present el 2015 i segurament ara que encara continuem debatent, nosaltres no volem ser presoners del model. Nosaltres el que volem són l'assoliment d'aquest objectiu. I per tant, per nosaltres el que és prioritari és que l'Ajuntament de, o sigui, Molins de Rei ha de veure ampliades les seves places públiques i per això necessita una nova residència de la gent gran. Per cert, que hauria de fer la Generalitat de Catalunya i que nosaltres estem disposats a tirar endavant. Sempre i quan hi hagi el compromís de la Generalitat que com a mínim financi després les places públiques. Aquestes 80, aquestes 50 de més que sumades a les 30 actuals se'ns ha de donar una residència amb 80 places públiques. Per tant, nosaltres, el model, escolteu, el que sigui més eficient, més possibilista i sobretot que mantingui el nivell de qualitat de l'actual residència de la gent gran. A partir d'aquí, si ho hem de fer amb el consorci, si ho hem de fer amb una concessió, si ho hem de fer nosaltres directament. El problema de mobilitat és evident que és un dels reptes del segle XXI, per molts motius, i per tant Molins de Rei en alguns aspectes va molt endarrerit, per tant, per això nosaltres diem que el primer que haurem d'anar a fer és anar a demanar, a executar, perdó, anar a demanar a que realment l'Estat es comprometi amb Molins de Rei en la millora de l'accessibilitat a l'autopista, amb la nova rotonda que necessitem per accedir a l'autopista a l'alçada de l'actual gravera del barri de la Granja, però que millori els accessos a quatre camins o que ens millori també els accessos a l'autopista i l'autovia per el que és el polígon del Pla. Hem d'avançar en les noves mobilitats. Hem de facilitar també que hi hagi més transport públic. Nosaltres plantegem més regidories també.
La creació de noves residories. Per què? Perquè ens hem d'adaptar als nous temps. I tenir la residoria o no, a vegades no és si pots o no pots accedir, però sí que és donar-li aquella significància, aquell relleu, dotar-la també de personal tècnic per tal de tenir màximes garanties d'assolir aquests objectius polítics. Que hi hagi més regidories només precisa d'una cosa que és essencial en tots els governs, que és que hi hagi major coordinació entre les regidories. No pas que estiguin dotades, diguéssim, de personal tècnic, que evidentment que sí, o no pas que no tinguem un programa que vagin en aquesta línia política, que també. Majors regidories, diguéssim, la significància d'altres o no, el que precisa és major coordinació, que en qualsevol cas és el que necessita qualsevol govern polític. Tenir coordinació, estar ben liderat, en el que això jo em comprometo que sigui així, i per tant que escolti i treballi pels ciutadans de Molins de Rei. Nosaltres no som els que posem línies vermelles ni cordons sanitaris. Ara bé, som els que sí que tenim memòria i sabem el que ha passat. I per tant, nosaltres el que diem és que, primer, som creïbles. Nosaltres sí que complim els acords i els pactes que arribem, perquè tenim capacitat d'arribar a acords i els complim. Nosaltres hem demostrat que el nostre compromís és amb Molins de Rei. I per tant, nosaltres, si de cas l'única línia vermella que posem és a aquell que faci polítiques en contra de lluitar, per exemple, contra la violència de gènere, en contra de tenir una vila inclusiva, aquells que no fomentin el que és el nostre entorn natural o aquells que no fomentin ni es creguin que anem a mobilitats noves en aquest segle XXI. Per tant, des d'aquesta perspectiva, nosaltres el que estem explicant és tenim reptes importantíssims en el futur, que, com he dit, van molt més enllà dels propers 4 anys. I per afrontar-los cal tenir un govern fort, un govern que sumi, un govern sense personalismes, que hem d'arribar a acords, que hem de facilitar estabilitat, que volem aplicar polítiques progressistes i que, evidentment, un govern que el que faci és situar les necessitats de Molins de Rei, del conjunt dels molinencs i molinenques, en el centre de la seva activitat política. Des d'aquesta òptica estem disposats a parlar amb tothom, evidentment.